veure si els aplaudits, aquesta colla. I el clàssic de Sant Pere al Moll. La zona 1 i 2 eren bastant difícils i les altres estaven bé també. A la primera volta a la zona 1 he fet un 5 i a la zona 2 un 3 i llavors a la segona volta en aquestes dues he fet un 2 a cada una. I jo veig que aquí dalt a Taradell m'he llevat bastant tard. He vingut amb ganes de fer trial i n'he fet. I m'ha agradat molt. Bé, a la primera volta he fet tot 0 i a la segona volta, a la zona 2, he ficat un peu. Sí, m'ho he passat molt bé perquè quasi he fet tot el trial a 0 i perquè he guanyat. Avui un trial molt xulo aquí a Taradell, el sol ens ha acompanyat i les zones realment molt divertides, hi havia algunes que es marcaven les diferències i realment l'Abel s'ha lluït i ha fet un peu només. Però bueno, jo molt content, he fet dos peus de la primera volta i 3 de la segona i amb un total de 5, que considero que he tingut un petit fallo, però un total de 5 peus i
molt content, a veure si de cara a la primera Copa del Món i tal podem estar en forma i afrontar-les com Déu mana. Les zones noves aquestes realment m'han donat molt de joc i per mi han sigut potser de les millors. Sí que és veritat que el joc de l'any passat toca més la sombra i a mi m'agrada molt, però potser pels nens petits és més complicat o no sé ben bé el motiu del canvi, però yo creo que es positivo. Bueno, es la segunda prueba que vengo y creo que más o menos el nivel ha estado bien, muy adecuado. La verdad que aquí siempre saben encontrar el punto entre muy difícil y fácil. Entonces es posible hacer 0 y como hoy un pie, entonces bien. Pero está bien porque tienes que esforzarte mucho y para empezar la temporada venir a competiciones como esta que tienes que mantener la concentración y tal, está muy bien. El nivel siempre es adecuado y la verdad que encantado de venir aquí.